Al seu costat està Abelard Saragossà, que és l'autor del llibre, Vicent Soler, que és la víctima, i un servidor, Josep Alomero. Així que, sense més, li passa la paraula a Carme Hernando. Editar llibres de valencianisme no és tasca fàcil. Bona vesprada, soc Carmen Hernando, l'editora del llibre que avui presento. No és gens fàcil. No ho ha set. No és gens fàcil. Com no és ser valencianista. Intuïs que mai ho ha sigut. Si ho haguera sigut, no s'haurien escrit tants articles, tants reflexions i tants llibres com s'han fet. Des d'Àrbena, la idea li la devem a Joan Pellicer. Sempre hem cregut que cal fer coses per al valencià, per tot allò que estiga relacionat amb la nostra llengua i amb la nostra cultura. Hem estat treballant molt intensament per a formar un equip de persones que de manera apassionada es dediqui a facilitar el coneixement del valencià i el sentiment valencianista. També és veritat que el major esforç l'hem dedicat als manuals, als llibres per aprendre la llengua. Però tampoc he deixat de banda la traducció de novel·la de Blasco Ibáñez. Es vam estrenar amb la novel·la de La Barraca i després va introduir llibres de reflexió com Pren la paraula, de Josep Lacreu, El valencianisme lingüístic, d'Abelard Saragossà, i ara un mestre del valencianisme, Vicent Soler. Quan Abelard em va proposar l'edició d'aquest llibre i em va enviar el manuscrit, de seguida vaig pensar que s'havia d'editar. És un llibre important per a la reflexió, per al diàleg, per al consens. Mireu, el valencianisme, des del meu parer, necessita de moltes reflexions. No és fàcil. Ho estem veient cada dia. No és fàcil que tots remem en la mateixa direcció. Un anàlisi dels segles passats, una simple anàlisi, ens fa veure que hi ha hagut qui remava cap a un costat i qui remava cap a un altre. I la barca és feble. No naveguem amb una galiassa, una gran galera de guerra. Portem una barqueta, diria jo. Una barqueta que necessita de molts bons remadors i molt bones remadores, d'un bon proer i d'un bon timoner. Després de llegir el manuscrit, em vaig veure clarament que Vicent Soler era aquest bon timoner i que Abelard, com a bon proer, aprofundia en les instruccions de Vicent i guiava la barca amb la força d'una galera. El llibre necessitava néixer. I així està. Així el teniu. Estic molt orgullosa de la tasca de persones que m'acompanyen avui en esta bancada de remers, i que realment són els protagonistes. Moltes gràcies a ells dos, a Abelard, a Vicent i a Josep per conduir l'acte i a tots vosaltres per estar ací acompanyant-nos en aquest acte. Bon any. Amigues i amics, en contra del que puga aparèixer, el llibre que el professor Abelard Saragossà ha escrit sobre el conseller Vicent Soler no és una biografia, sinó una radiografia, que és l'especialitat que caracteritza les obres del nostre gramàtic. En la dotzena de llibres i el centenar d'articles que ha escrit, l'acadèmic Abelard Saragossà ha analitzat amb meticulositat aquells elements de la societat valenciana que l'inquieten, entre els quals l'ensenyament del valencià, la teoria lingüística i la pedagogia gramatical, el treball lingüístic i el compromís social, els criteris de la normativa lingüística i l'assimilació social de les normes, els estudis sobre gramàtics i escriptors valencians, catalans i balears. Si, tal com es desprèn de les seues publicacions, el seu principal centre d'interès gira al voltant de l'anàlisi lingüística i de les seues derivacions socials, preguntem-nos quin lloc deu ocupar en la seva producció
Este nou llibre, que incorpora en el títol el nom propi d'una persona ben viva i activa, que no és un gramàtic, ni la seva producció respon exactament al perfil d'un escriptor, encara que sí que és un fecund polígraf. L'atracció que Saragossa sent per Soler es basa en la coincidència de criteris que hi ha entre ells dos sobre la percepció, l'observació i el diagnòstic d'uns quants problemes endèmics de la nostra societat, sobre els quals, en el transcurs d'uns 11 anys, el professor Soler va traure, sobretot a la premsa valenciana, un conjunt d'articles, una compilació dels quals va publicar en l'editorial de la Universitat de València amb el títol L'ofici de raonar, distribuït en 9 apartats: temes de país, la dreta que patim, debat estatutari, qüestions disputades, on va el socialisme valencià, la via valenciana en la Cruïlla, l'eix mediterrani, l'Espanya plural i cultura, societat i universitat. Estos articles conformen un conjunt d'opinions al voltant de la realitat valenciana dels últims lustres, en què la nostra societat ha viscut un miratge d'expansió econòmica, de convulsions socials derivades i judicials, derivades de la corrupció i de l'allunyament de la política com a instrument per a solucionar problemes reals. Les reflexions de Soler deriven de la seva condició de professor universitari i de ciutadà amb vocació pública. Raona com a ofici, fent-se entendre a través de l'exposició, seguida d'argumentació, a fi de canviar un entorn social que ell i els seus lectors desitjarien millor. A continuació de la radiografia, Saragossa ha aplicat als articles de Soler la tècnica quirúrgica i els ha disseccionat per tal d'extraure'n les idees principals, amb què poder organitzar i reconstruir el corpus teòric de l'autor, les quals idees ha distribuït en 4 grans apartats que, a més de l'encertat pròleg del professor Joan Senent Moreno, de la introducció i de les conclusions, ha titulat València, valencianisme i societat valenciana, el centralisme espanyol, dels símbols a l'autocrítica i poder polític i cohesió social. Amb el propòsit de buidar, ordenar, vincular i travar les idees valencianistes de l'ofici de raonar, i també perquè els lectors no solament es troben un discurs sobre l'autor, sinó amb el mateix autor estudiat, Saragossa ha construït les seues anàlisis sobre una extensa sèrie de cites del llibre de Soler. Per exemple, en el primer epígraf del bloc El centralisme espanyol, que es titula La balança fiscal valenciana, Saragossa analitza l'article Barcelona-València, publicat en Avui, el 24 de gener de 2001, en què el catedràtic d'Economia Aplicada demostra que és completament inexacte l'enunciat victimista d'uns certs intel·lectuals catalans, entre els quals cita Xavier Brut de Sala i Oriol Bohigas, segons els quals els diners de Madrid fluïxen a dojo cap a València per menystenir Barcelona i buscar-li contrapesos, perquè ni vota PP ni està tan castellanitzada com la ciutat d'Antúbia. En contraposició a tal arbitrarietat, Saragossa sintetitza els dos contraarguments principals de l'article. Primer, el País Valencià té l'índex de despesa pública per habitant més baix després de Catalunya. Segon, el PP havia aconseguit en el 2001 que els valencians tinguérem l'índex d'endeutament per habitant més alt entre totes les comunitats autònomes. A continuació, destaca les inversions que l'articulista diu que s'han fet a València, pagades en part pels valencians, en part per Brussel·les, i a fins la llarga llista d'infraestructures pendents d'executar. Este article es tanca amb una doble pregunta retòrica que amb dos autors destaquen. Quan les queixes venen de gent tan raonable que temen València, quan el victimisme està tan a flor de pell, quina diferència hi ha amb el dels anticatalanistes blaveros valencians? Hi ha algú que dubte que aquesta mena d'actitud perjudica fins a extrems insospitats les sempre difícils relacions entre aquestes dues ciutats de nissaga comuna?
Si bé Vicent Soler ha aconseguit en el seu llibre concretar i fer pedagogia amb les seues apreciacions sobre la realitat valenciana, Abelard Saragossa ha considerat tan modèlic el seu ideari que al llarg de 3 estius, amb un suport bibliogràfic imprescindible i bàsic, ha avaluat l'activitat intel·lectual i els ideals d'este socialista valencià, partidari d'un federalisme asimètric, que en els seus escrits i en la seva actitud, tant en la política com en la vida, es guia per l'humanisme i pretén que el valencianisme siga un moviment inclusiu que augmenti la cohesió de la societat valenciana. Vaja per davant el nostre agraïment a l'editora, l'enhorabona a l'autor i el nostre reconeixement a l'amic que involuntàriament ha servit de model. I moltes gràcies a la concurrència. Acció Cultural i a la llibreria Fanzat les facilitats que hem tingut per a fer l'acte. Tant l'editora com jo estem molt agraïts. També voldria agrair a Josep Palomero que en uns dies de festa que s'hagi preparat la presentació i l'escrit tan interessant que s'ha llegit. A Vicent Soler li he d'agrair que té una agenda molt densa, molt plena, però ha fet un forat per a poder vindre-s'hi. I a vosaltres vos he d'agrair que en un dia que vas per València, que és un dia de festa, que hagueu vingut a un acte com el d'avui. Encara que el llibre que presentem va a nom meu, qui parla en el llibre no sóc jo, sinó que parla és el conseller Vicent Soler. Per a explicar el contrast entre això que acabo de dir, l'operació que faré serà explicar com s'ha format el llibre. L'any 2011, la Universitat de València publicà un llibre de Vicent Soler, que té un títol molt bonic, L'ofici de raonar. Conté 94 articles que havien aparegut en la premsa al llarg de 15 anys, entre 1996 i el 2010. I els escrits de Vicent Soler estan molt pensats, són informatius, són reflexius i també són formatius, ja que inciten a reflexionar. Els seus articles tenen vigor i són molt comunicatius. A més, la concepció que el nostre autor té de la societat valenciana és ampla i equilibrada, és vitalista i respectuosa, és solidària i atractiva. El conjunt dels escrits que conté l'ofici de raonar constitueixen una obra madura, intel·ligent i, sobretot, molt humana. A mi, els articles de Vicent Soler em fan pensar en l'escriptor català Josep Pla, que afirmava que s'havia format llegint periòdics. Això fa un segle. En canvi, avui en dia no són tan freqüents com convindria aquells articles d'opinió que, alhora que estan ben escrits, també són informatius i formatius. Per una altra banda, Vicent Soler és un pensador que no és ni essencialista ni elitista. És una persona plana, civilitzada, humanista, un autor que vol incidir en la consciència dels lectors i, per aconseguir-ho, recorre a raonar, com diu el títol suggestiu del seu llibre, que tenim també a ser damunt l'ofici de raonar. El verb valencià raonar indica una classe de parlar, no és ni xerrar, que és parlar superficialment, ni xillar, que vol dir parlar a crits. Quan dues persones raonen, significa que parlen a bones i usen la raó. Repetim-ho, parlar a bones i aplicant la raó. Eixe comportament no és senyal d'educació i de civilització? Realment, la creació del verb raonar parla bé dels valencians. Un poble que vol aclarir els conflictes parlant a bones i argumentant és un poble civilitzat. A mi, el verb raonar em recorda els vells llauradors valencians, que raonaven molt i també usaven molt el verb raonar. El mateix Vicent Soler ens diu que vol actuar aplicant les característiques que defineixen el verb raonar. Informa els lectors que la finalitat del seu llibre és fer-se entendre des de la conversa pacífica i argumentativa per tal de canviar un entorn social que m'estime, però que m'agradaria millorar. I bé, crec que les característiques que he dit
sobre els articles de Vicent Soler justifiquen que hagi usat el nom mestre en el títol del llibre que presentem, Un mestre del valencianisme. Acostem-nos al llibre que presentem. Jo tenia bona opinió de Vicent Soler, no solament com a valencianista, sinó també com a escriptor. Això explica que sempre que veia un article seu en la premsa, el llegia. Per aquesta admiració doble, com a valencianista i com a escriptor, vaig comprar el llibre L'ofici de raonar, i en l'estiu del 2013 me'l vaig llegir article a article. I mentre es llegia, fragment que m'agradava, fragment que subratllava. Quan acabé la lectura, vaig tornar a llegir les parts subratllades i fent aquesta relectura, pensi en la possibilitat d'elaborar un treball. D'escrits puntuals sobre el valencianisme n'hi ha molts, però quants llibres tenim que exposen d'una manera ordenada i estructurada quines són les qüestions bàsiques que conformen la ideologia del valencianisme? Jo no en conec, i més si adoptem la perspectiva de Vicent Soler, que ja he dit que no és la dels essencialistes. La seva concepció no solament toca terra, també està unida i arrelada en els valencians. Ell concep el valencianisme com a un mitjà per a millorar la vida dels valencians. Tenint en compte l'escassetat de treballs sobre què és el valencianisme, pensi en copiar tots els subratllats de l'ofici de raonar que feien referència a la ideologia del valencianisme i posteriorment els hauria d'ordenar i procurar lligar-los entre ells. Ara ja puc justificar el contrast que he formulat al principi d'aquest Parlament. Encara que jo figure com a autor del llibre Un mestre del valencianisme, qui parla en general és Vicent Soler. A més, he volgut que els lectors del meu llibre no solament es troben un discurs sobre Vicent Soler, he procurat que els lectors també es troben el mateix autor estudiat. I per aconseguir-ho, he reproduït sovint fragments del llibre L'ofici de raonar. La identificació profunda de Vicent Soler amb els valencians explica que els seus articles tracten les qüestions fonamentals del valencianisme. Enumerem-ne unes quantes. La primera és la relació entre València i com s'ha construït l'estat espanyol a partir de 1707, particularment la reducció d'Espanya a la corona de Castella, a la seva llengua, al seu dret, a la seva història, als seus interessos. Hauria de ser una obvietat que la història d'Espanya també conté la corona d'Aragó i el regne de Navarra, uns territoris en què una diversitat de pobles i de llengües han procurat coordinar-se. No cal dir que la coordinació és incompatible amb el domini d'un poble sobre els altres, el domini d'una llengua sobre les altres. En el marc de reduir Espanya a la corona de Castella, Vicent Soler tracta els dèficits de la balança fiscal valenciana, que és una realitat tan injusta. Una societat pobra que paga com si fora una societat rica. Enumerem més factors inherents del valencianisme, el valencià, el castellà i l'anglès en la societat valenciana, o com hem d'anomenar la llengua pròpia dels valencians, o la relació entre València i Catalunya, o com superar la divisió fratricida entre l'anticatalanisme i el catalanisme valencians. Com a mitjans per a solucionar problemes, Vicent Soler posa una generalitat que funciona bé i la necessitat d'elaborar un programa social que cohesione la societat valenciana i alhora millore la vida dels valencians, i no només materialment, també èticament i psicològicament. És a dir, en el sentiment de satisfacció davant de la vida de cada persona. L'amplitud dels temes tractats per Vicent Soler tenia una implicació important. Ordenant i lligant els subratllats sobre el valencianisme del llibre L'ofici de raonar, em trobava treballant en la direcció d'elaborar un tractat sobre què hauria de ser el valencianisme. Mirem succintament el contingut del llibre que presentem. Quin és el motiu de reivindicar el valencià? Vicent Soler contesta aquesta pregunta no mirant al passat, sinó mirant cap al futur. La perspectiva del futur té l'efecte que el valencià no interessa només als qui som valencianoparlants.
També és un tema de reflexió i d'interès per als valencians que han tingut el castellà com a llengua materna. A més, interessa tant si els pares són autòctons com si són immigrats. Com arriba Vicent Soler a un resultat tan positiu? No contestaré la pregunta, ja que la finalitat de presentar un llibre és incitar a llegir-lo. Em limitaré a opinar que el nostre autor desplega els temes del valencià i de la identitat valenciana amb molt d'afecte i també amb molt de respecte. A l'hora que Vicent Soler diga el valencià a les necessitats de la societat valenciana, analitza mites falsos i mostra per quines raons són falsos. A més, cal dir que en desfà molts de mites falsos. Com ara, nota que necessitem un bilingüisme com el d'Holanda, el qual no supedita l'holandès a ninguna llengua. En canvi, hauríem de fugir del bilingüisme de Puerto Rico, que supedita el castellà i el substitueix per l'anglès. El nostre autor també tracta característiques que, encara que haurien de ser evidents, no ho són. Un exemple: conèixer el valencià i el castellà no és un requisit necessari per a que un funcionari no discrimini ciutadans en la societat valenciana? Per una altra banda, a l'hora que descriu fets que haurien de ser obvis, Vicent Soler també fa deduccions colpidores. Així, si els valencians no ens respectem a nosaltres mateixos, no deixem la porta oberta per a que els de fora ens ignoren, com passa en el finançament? He dit abans que Vicent Soler no és essencialista. Una de les manifestacions del seu humanisme i del seu arrelament social és tindre en compte constantment com és la consciència majoritària entre els valencians. I aquesta actitud, més el fet de ser prudent, expliquen que el nostre autor reacciona davant dels maltractaments del centralisme d'una manera molt semblant a com actuava Teodor Llorente en la segona meitat del segle XX. Vicent Soler vol una Espanya democràtica i la democràcia exigeix que considerem els interessos de tots, no solament els de Madrid i els dels quilòmetres que l'envolten. Avançant per un camí constructiu, el nostre autor remarca que la Constitució de 1978 ha fet passes per a canviar l'estructura centralista de l'Estat espanyol i també ha obert la porta per a suprimir la reducció ideològica a la Corona de Castella, la seva història, la seva llengua, el seu dret, els seus interessos. Vicent Soler també mostra per quin motiu és incoherent l'actitud d'aquells que confonen la unitat d'Espanya i el centralisme de Madrid. Eixa confusió els fa afirmar que els que no estem d'acord amb el centralisme diuen que estaríem contra la unitat d'Espanya, però la realitat és que només estem contra el centralisme. A aquesta actitud cal ajuntar-ne una altra, presentar els interessos de Madrid com si foren els interessos d'Espanya. En aquest marc s'entén bé que Vicent Soler afirma que el pitjor enemic de la unitat és la uniformitat. I afegeix, el centralisme és preconstitucional i crea privilegis per a una part dels espanyols. Per contra, la Constitució vigent permet la diversitat i el respecte, permet la solidaritat i els drets bàsics. Una bona part del llibre que presentem està dedicada a quatre temes. Primer, descriure la formació de l'Estat espanyol a partir de 1707. Segon, mostrar el creixement de Madrid durant el franquisme. Tercer, tractar el desequilibri de la balança fiscal valenciana. I quart, com han marginat l'eix mediterrani els successius governs espanyols. Crec que no és exagerat dir que estem davant de quatre qüestions crucials per al valencianisme. Tant ho són que podríem dir que, segons quin siga el tractament que el valencianisme faça del tema d'Espanya, quallarà i arreglarà o, per contra, no incidirà en la societat valenciana. Opina que el desplegament que Vicent Soler fa d'aixes quatre qüestions és molt atractiu, ja que és ètic
i alhora és intel·ligent. Seguim avant en la descripció del contingut del llibre. El procés classificador de mites falsos també afecta Catalunya. Parlant de la Senyera, de l'Eix Mediterrani, d'Esports de València i de Barcelona o de l'Aigua de l'Ebre, Vicent Soler demostra que el catalanisme ignora la societat valenciana i que l'anticatalanisme valencià aprofita admirablement els errors del catalanisme. Als valencians i als catalans ens interessa estar coordinats? La resposta que dona el nostre autor és tan simple com convincent. Ens convé la coordinació en els àmbits en què els interessos valencians i els catalans són comuns, particularment en dos àmbits. D'una banda, l'economia. De l'altra, l'estructura i la ideologia de l'Estat espanyol. No cal dir que en economia, en llengua i en tot, les relacions entre els valencians i els catalans han de ser de tu a tu, d'igual a igual. Ho demana l'ètica, la dignitat, i també ho demana el sentit comú. Dins d'eixa concepció sobre les relacions entre València i Catalunya, Vicent Soler tracta com hem denominar el valencià i fa una proposta que conjumina tres realitats: la consciència dels valencians, la legalitat valenciana i la ciència. Em permetreu que torni a actuar com a des. Qui estigui interessat en saber quina és eixa proposta, la trobarà en la lectura del llibre que presentem. Per cert, el tema de les relacions entre els valencians i els catalans apareix cap al final del llibre L'ofici de raonar. La causa de l'ordre és simple. L'objectiu primer i fonamental és la recuperació del poble valencià i la millora de les seues condicions de vida. La referència a Catalunya i a com anomenar el valencià s'ha de completar amb l'anticatalanisme i el catalanisme valencians. Vicent Soler tracta eixos dos moviments socials com a poc democràtics. L'anticatalanisme té tots els tics típics dels nacionalistes dominants. Ignora o criminalitza els qui no pensen o no senten com ells. I el catalanisme valencià no ha fet cap esforç per prendre nota dels sentiments majoritaris dels valencians, després de més de 20 anys de consultes electorals. Per a Vicent Soler, cal que el valencianisme particularista i l'unitarista dialoguen i s'acosten mútuament. Opina que la divisió dels valencians també seria una de les causes d'haver perdut Bancaixa i la CAM, les caixes rurals i el Banc de València. El mateix factor afavoriria que a Espanya no se'ns considera encara als valencians nacionalitat històrica i, sobretot, debilita la nostra posició política a Espanya. El nostre autor demana la superació del conflicte civil valencià per aconseguir tres objectius: rescatar l'orgull de sentir-se valencià, cultivar l'autoestima i proposar metes col·lectives comunes. En definitiva, necessitem un projecte polític particular per al poble valencià, dins del qual hem de tractar l'economia i els mitjans de comunicació. Hem de considerar la convivència social i l'ecologia. Hem de desplegar la investigació universitària i el model lingüístic valencià. En resum, el projecte polític valencià ha d'incidir positivament sobre tota la vida de la societat valenciana. El tractament de l'anticatalanisme i el catalanisme valencians conté unes reflexions molt interessants sobre la capacitat autocrítica que hi ha hagut en el valencianisme, que no ha sigut tan gran i freqüent com hauria d'haver sigut. Vicent Soler descriu quatre actituds negatives que apareixen en una part del valencianisme. Crec que és molt recomanable la lectura i la reflexió sobre aquestes quatre actituds, que no descriuré tampoc en aquesta presentació. Amb valentia, el nostre autor també reflexiona sobre els símbols valencians. Fa anys que hi ha silenci sobre aquesta qüestió, però el silenci no significa que el tema de les senyes d'identitat estigui solucionat. Un dels efectes negatius de la situació en què ens trobem és molt trist. No són escasses les manifestacions
en què no hi ha cap senyera. Només apareixen banderes de partit, mentre que les senyes d'identitat de la societat valenciana són absents. Per a superar les divisions latents sobre els símbols, Vicent Soler recorda com de beneficiosa ha sigut la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i proposa un camí semblant per a les altres senyes d'identitat, un camí en què, per arribar a acords socials, caldrà dialogar i caldrà cedir els uns i els altres. Ja que he mencionat l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, deixeu-me notar que el nostre autor participa en un altre objectiu de la institució: procurar que el model lingüístic valencià no es separe innecessàriament del valencià viu. Així, Vicent Soler bateja el seu llibre amb la forma Raonar, l'ofici de raonar. Això era en el 2011. La forma Raonar és la que en el 2016 aparegué en el diccionari de l'Acadèmia. En canvi, en el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans segueix absent la definició de raonar com a parlar a bones i aplicant la raó. El diccionari dit atribueix eixe valor a la forma enraonar. Focalitzem el futur. Les reflexions sobre el present i sobre el passat tenen la finalitat de deduir cap a on volem anar en el futur. Vicent Soler constata que la majoria de valencians tenen una imatge molt pobra de la societat valenciana. Per a molts valencians, el nom valencià no va unit a un projecte social destinat a millorar la vida de les persones. A més, perceben que hi ha subordinació a Madrid, de manera que qui vulgui prosperar hauria d'emigrar allí. Eixes dues realitats, l'absència d'un programa social i la supeditació a Madrid, tenen un efecte intern molt negatiu. Ser valencià és poc més que una referència geogràfica. L'efecte extern de la dualitat dita és no tindre pes en els centres de poder, ni en els espanyols ni en els europeus. Si volem progressar, hauríem de construir un projecte social humanista i positiu per a la immensa majoria de valencians, camí que permetria al valencianisme arribar a la gran majoria del nostre poble. Contat i debatut, hauríem de buscar un valencianisme en positiu que combini, diu Vicent Soler, autoestima de la identitat pròpia i ganes de prosperar junts, sabent que el benestar col·lectiu té un benefici individual indubtable. Bones idees i molt ben escrites. Seguim avant. I per aconseguir aquests objectius, hauríem de practicar els mateixos principis que ha aplicat Europa. El primer principi és la unitat en la diversitat. El segon és respectar la condició de la subsidiarietat, és a dir, procurar que el poder de decisió estiga tant cap a la base social com siga possible. Si un tema es pot resoldre en el coll, que no es resolga en una instància superior. El tercer principi és elaborar lleis que promoguen el diàleg fluid entre les parts. El quart principi és buscar la transparència en la gestió. Voldria acabar la presentació del llibre dient que l'he elaborat molt a gust. La satisfacció que he sentit fent-lo s'explica fàcilment. Comparteixo la concepció que Vicent Soler té del valencianisme. Això significava que, buidant articles seus, coordinant els fragments i lligant-los, treballava per ell i alhora treballava per a mi. I, com diu la dita, el treball fet a gust no pesa. No és pesat i, en canvi, satisfà. A més, diria que el valencianisme que Vicent Soler ha desplegat és atractiu i és assumible per a la major part dels valencians. Troba que ho és per als empresaris, per a la classe mitjana i per als membres del sindicat de treballadors. En definitiva, la seva concepció és transversal, assumible per l'esquerra, pel centre i per la dreta. Si això unim que els mitjans intel·lectuals i creatius que usa el nostre autor són constructius, són ètics,
són argumentatius i són solidaris, crec que trobarem justa la dedicatòria del llibre que presentem, que diu a Vicent Soler que amb mitjans humanistes i racionals sap fonamentar i impulsar el sentiment de valencianitat. Tancarà l'acte el mateix Vicent Soler. Amics, estic abrumat. Estic abrumat, ja ho estava quan Abelard va dir que volia fer un llibre sobre un llibre meu. I dic, bueno, això és bastant original, no? Ha fet el que ha volgut. Si us dic un secret, només li he retocat el final, que era una miqueta empalagós a la meva persona. Jo, pues, no m'agradava. Però lleva de l'últim paràgraf o del penúltim paràgraf, tot el que més ha fet el que... el que ha volgut, i a més és l'únic, és el que jo entenc, la gran llibertat que ens donem a nosaltres en democràcia, la llibertat intel·lectual, llibertat d'expressió, i per mi això és bàsic. Sabia que escrivia el llibre perquè li havia agradat, per tant també tenia la pretensió de que no diguera ni una barbaritat. Han parlat, és que han parlat davant meu, és que me fan que les meves paraules siguin una miqueta de sobre, no? A banda d'abrumar, jo vull donar les gràcies, a moltíssims, primer en lloc, naturalment, a Abelard, no? Per haver tingut aquesta iniciativa, també a l'Arbena, a l'editorial, i a Carmen, Nando, i a molta gent, perquè si este llibre és sobre un llibre, bueno, per tant, jo soc Palomero, que allà està un senyor de les Terres del Nord, que ja està així un dia, el tercer dia de Nadal. És que ara ens han furtat ja dos dies de Nadal, jo estava reivindicant últimament el segon dia de Nadal, però encara este govern valencià que no ens ho acaba d'arreglar, doncs estem així, no? I també a molta altra gent, per exemple, als prologuistes tant del llibre original com ara, Martí Domínguez i Joan Senent, els que m'han presentat el llibre en molts llocs. Així està el meu col·lega de govern, Manuel Alcaraz, que me'l va presentar en Alacant, a Carmen Albor, que me la va presentar en València, Gustau Muñoz, que no només el va presentar a València, sinó que ha sigut realment l'autor intel·lectual d'aquella classificació d'articles. Jo vaig parlar poc amb ell, en Gustau, vaig dir-li, escolta, varen convindre que una sèrie d'articles que tenien que veure, que podien denominar sobre homenots i donotes, vull dir, sobre personatges que foren fora del llibre, i alguna altra cosa més, però Gustau ha tingut un paper fonamental, naturalment, a l'editorial de la Universitat de València. I molta més gent, jo veig tantes cares amigues així, que m'agradaria parlar en la intimitat d'algú que ha escrit i ha fet política i ha fet ciència i ha fet economia, ha fet acadèmia, pensant si tot això servia per a que la gent del meu voltant visquera una miqueta millor. I aquesta miqueta millor no era només un aspecte material, que per suposat. Jo sóc un socialdemòcrata clàssic, vull dir, jo sóc dels que crec que hem de saber fer riquesa, crear riquesa i distribuir-la. I en aquesta distribució de la riquesa, en la que estic empenyat des de que era un adolescent polític, m'he dedicat. Però l'altre aspecte és el que Abelard ha subratllat. El llibre no només parla de valencianisme, però també parla de valencià, perquè és l'altre aspecte que a mi sempre m'ha preocupat. Perquè aquesta búsqueda de la cohesió social parla també per molts intangibles, coses que no es toquen, però són fonamentals. Com per exemple que la gent sentisca a gust. A mi m'agradaria que tot el món se sentira a gust així i allà. Que estigui a gust en aquest país, en el país dels valencians, però que també estigui a gust en Espanya. Per això el meu interès en definir una Espanya en la que estiguin còmodes tots. I això és un tema que estem perseguint des de les Corts de Cádiz
i que encara no hem sabut de fer del tot. Semblava que la Constitució de 78 donaria un pas de gegant, i sí, ha sigut així, però vegeu els processos de, o búsqueda de recentralitzacions i d'uniformisme, i per tant de crear problemes per a la convivència de tots, perquè som majors d'edat, tenim unes maneres de pensar, de fer, de viure, de parlar, de tantíssimes coses, que aquesta és la riquesa d'Espanya, i quan no se, quan es reconeix això, tenim un problema greu, un problema que no hem sabut resoldre en el segle XX i que suposo que en el segle XXI tindrem que plantejar-nos seriosament, perquè cada vegada la globalització també demana singularitats, la gent se sent més d'algun lloc o vol sentir-se més d'algun lloc. Quin lloc és això? Aquesta és la pregunta, no? Perquè no podem ser del món valencians, que és compatible amb tot, amb tot. I això és una cosa que la història contemporània ha sigut bastant, bastant poc agradable amb nosaltres. Per tant, abrumat també pel llibre, també pel títol del llibre, mestre, el valencià, jo soc mestre d'escola. Els meus alumnes tenen 22 anys i 20 anys, tenen la universitat, però soc mestre, m'agrada la docència tota la vida. I en el pròleg, que, o la introducció que jo faig al llibre originari, ho dic, raonar, és que no s'ha anat per la vida, sinó explicant, intentar raonadament convèncer la gent de propostes, etc., no? Perquè és la millor manera d'anar per la vida. Quan ho desitja una societat més justa, més lliure, està pensant en que això no cau del cel. S'ha de ser proactiu per a totes aquestes coses. Hi ha elements previs. La llibertat s'aconsegueix cada dia, se treballa cada dia. Un acte com este forma part d'aquestes ganes de construir la nostra individual i col·lectiva llibertat. Però naturalment no hi ha una llibertat real si no hi ha justícia social, òbviament, no? La llibertat és per a tots, no només per als que tenen possibilitats. La gent que posa en dubte la necessitat dels serveis públics bàsics, clar, és que segurament no els utilitza o pot no utilitzar-los. És que n'hi ha molta gent que el necessita. Necessita no morir-se perquè ha de fer una operació de cor i no té diners per a pagar-ho, com passa en Amèrica, per exemple. O qui necessita una escola de qualitat, una escola que siga l'ascensor social, que siga, diríem, aquella que planteja la igualtat d'oportunitats, siga l'origen familiar qui siga. Tot aquest tipus de coses bàsiques que compartim, estic convençut, tots els estem així, cal fer pedagogia permanent cada dia. Jo ho feia en els diaris perquè creia que era una manera d'arribar. No sé si ara entendria, però estic parlant d'un període de 15 anys, però 15 anys molt especials. Comença l'any 96, quan jo deixo la primera línia de política i me'n torno a la universitat. Estic 20 anys fora de la política. D'aquests 20 anys, 15 anys, 15-16 anys, és quan em dedico a escriure el diari. I és quan faig aquest tipus de reflexions, en un context molt dur. És el context d'una dreta molt dura, que no està ni del principi ni de la llibertat, en el sentit ampli de la paraula, en el sentit estric, òbviament, n'hi ha urnes i tal, però vull dir, aquesta llibertat d'expressió, i sobretot de la justícia social, amb tot el que hem vist posteriorment, l'opacitat, la falta de transparència, etc. No? Però jo crec que moltes de les idees que jo plantejo en el llibre, que ha replegat molt bé Abelard, són actualíssimes. No perquè el context d'un govern diferent, un govern progressista, un govern que sí s'ha plantejat seriosament aquesta lògica de la llibertat i de la justícia. No, no, és que la societat està ahí i els problemes de convivència social estan ahí i apareixen nous partits que fan més por que una trona perquè resulta que alguna cosa hi ha en la societat que no acaba de ser, no acaba d'arreglar-se. No? Per tant, aquesta concepció ingènua que teníem aquells que van lluitar contra el franquisme i que vàrem aconseguir la llibertat, l'amnistia, l'estat d'autonomia, creien que moltes de les conquistes eren irreversibles, resulta que no ho són. No ho són en absolut.
I aquesta és una idea molt important, que m'agradaria també deixar-ho així clar. Tot és bastant reversiu. I per tant, hem d'estar ahí. Hem d'estar ahí lluitant per les coses que paga la pena. I en aquest context, la valencianitat, des del meu modest punt de vista, juga un paper fonamental. Perquè la valencianitat és un element de cohesió. La valencianitat és un element també d'empoderament de 5 milions de persones, de ciutadans i de ciutadanes, que no han comptat res en la història d'Espanya durant el segle XIX i el segle XX, que som els valencians i les valencianes. Han passat de nosaltres absolutament. Totalment. I no és just. No és just. Nosaltres tenim interessos. La geoestratègia, tant econòmica com política, no passa necessàriament pel passeig de la Castellana. Per què no està el corredor del Mediterrani fet? Jo crec que és el paradigma que sintetitza molt bé tot això. Per què? L'any 62, quan el Banc Mundial fa el primer anàlisi de l'economia espanyola després del pla d'estabilització, quan l'economia espanyola s'obri al món, l'única infraestructura de la que parla, l'única, o la més decisiva per l'economia espanyola l'any 62 del segle XX, és el corredor del Mediterrani. S'ha fet de tot. Autovies que van a un puesto, aves que van a un lloc, menys el corredor del Mediterrani. Què ha passat? Pues que n'hi ha uns interessos, el nostre abocament sobre el Mediterrani és històric, des de sempre, des de Jaume I i abans de Jaume I, evidentment. És el Mediterrani, la nostra relació, la nostra vocació de mirada a Itàlia, de mirada a França, de mirada a Europa, està en el nostre ADN. Però és que quan hem modernitzat la nostra economia, també el nostre principal mercat interior és Catalunya i el principal mercat exterior és Europa. I és Europa la que hem venut de tot i a la que les externalitats que doten de competitivitat a les nostres empreses i per tant a la nostra gent, a la nostra economia, passa per unes infraestructures adequades. És que la Força està plantejant que si un corredor mediterrani tindrà que pensar-se, la cosa està molt malament en el sector de l'automòbil. Estem parlant de coses molt serioses, estem parlant de llocs de treball, estem parlant de la viabilitat, de la capacitat que tinguem les regles de joc i de les capacitats similars. Tampoc volem ser més que ningú, però escolteu, és que hem de mostrar, i tot això és una condició de valencianitat molt inclusiva. Ja sé que hi ha una cosa tòpica que es deia la transició i que potser ara sona antiga i casposa, però no ho és. Que qui és valencià? És valencià aquell que viu i treballa al País Valencià. I això, aquesta frase diu molt, eh? Pot parlar la llengua que li dóna la gana. Però hi ha un element de convivència importants que ens fan forts a tots. Poden procedir de la família que siguen o del país que siguen, però som els nostres compatriotes amb els quals hem de jugar i hem de treballar junts. Jo crec que tot això és imprescindible. Això ha de ser transversal. I com passa en moltes altres coses, i també ho dic des de la confessió d'una persona d'esquerres, com soc jo, és que totes aquestes idees com el feminisme, com totes les idees novedoses o que estan que entren en la societat d'una manera nova, fica-li cometes a nova, el medi ambient, etc., penetren per l'esquerra. Però al final de 20 anys, de 30 anys, inclús la dreta de vegades cau del burro i intenta fer les seues, o almenys intenta evidenciar que no pot estar en contra. Nosaltres hem de fer un treball elemental, un treball bàsic, un treball que significa assegurar els interessos de tots, des de la convivència, des de la cohesió social, des de la llibertat i des de la justícia social. Jo crec que inclús aquells que no ho creuen, aquells que els agrada la crispació, que els agrada crear la idea de bons i dolents, del trencament, aquest trencament horrible que se va crear
quan una determinada dreta despistada o no tan despistada a finals dels anys 70 va creure que, com que nosaltres érem una illa progressista, una Espanya de la UCD, tot valia per a trencar la convivència i varen iniciar una batalla campal cívica, civil, no només política, no? De trencament intern entre uns i altres, i que ara encara estem pagant, i encara hi ha gent que ho alimenta, a servei de què? És que al final, la pregunta és, al servei de què? D'interessos espuris, perquè aquests interessos no són per la ciutadania. Suposa que qualsevol persona que està en la política o està en la vida cívica és perquè vol el millor per la seva gent, és que no sé per a què. I estem l'any 2018, a prop del 2019, i encara va rodant el tema. Jo crec que hem de fer un esforç, i este és el que jo volia deixar així, però el que m'interessa moltíssim és que me pregunteu el que vos dona la gana. Clar, suposo que no hi ha cap problema, ¿verdad? És que crec que estem a temps de no de redefinir o som el que som, sinó de reconstruir un projecte comú, un projecte compatible amb tot, integrador, inclusiu amb la idea de tot el que tenim al nostre voltant, però sobretot dins de la nostra societat. Tenim una societat molt més plural que mai, tenim gent vinguda de qualsevol lloc del planeta, ja no només venen d'altres llocs de la península, com passava als anys 60, ara és de qualsevol lloc. Doncs fem societat amb ells. Fem-ho. Fem que la nostra gent entenga que la immigració és un factor que ens enriquís. Intentem fer tots plegats un projecte de societat convivencial en què no se marquen les diferències, sinó que s'entén que les diferències són una riquesa per a conviure junts. Res més, moltes gràcies i feu les preguntes que vulgueu.